En Leo sovint se sentia cansat, fins i tot després d'un llarg descans. Els seus llibres s'apilaven, fent que la seva ment fos borrosa. Necessito més energia, va sospirar, mirant cap a fora. La seva germana, la Mia, va passar corrent, plena de rialles. L'avi Ben era al jardí. Surt, Leo? Va cridar, l'aire fresc ajuda. La Mia va afegir, sí, vine a jugar. En Leo dubtava, pensava que quedar-se a dins era el millor per estudiar. Però es va unir a ells. La càlida llum del sol va tocar suaument la seva pell. Va fer una respiració profunda de l'aire dolç i net. La Mia li va mostrar una marieta. A poc, en Leo va sentir un canvi. El seu cap es va tornar més clar. La fatiga va desaparèixer i es va sentir despert. Va ajudar l'avi Ben a regar les plantes. Uau, em sento molt millor, va exclamar en Leo. L'avi Ben va somriure, estar a l'aire lliure augmenta l'energia de manera natural, la llum del sol i l'aire fresc augmenten significativament la vitalitat i els nivells d'alerta. Recorda, una mica de temps a l'aire lliure pot fer una gran diferència en com et sents. És un secret simple per a més energia i una ment més clara. Subscriu-te a Catalan Repo, posa m'agrada i comenta per a més contingut inspirador.